Molt he estimat i molt estimo encara. Ho dic content i fins un poc sorprès de tant d'amor que tot ho clarifica. Molt he estimat i estimaré molt més, sense cap llei de mirament ni traves que m'escatimin el fons del plaer, que molta gent dirà incomprensible. Ho dic content, molt he estimat i molt he d'estimar, vull que tothom ho sàpiga, des de l'altura clara d'aquest cos, que em fa de tornaveu i de resposta quan el desig reclama plenituds, des de la intensitat d'una mirada o bé des de l'escuma d'un sol bes. Proclamo el meu amor, el legitimo. D'estimada Marta, 1977-1978, Miquel Martí i Pol.